Cançó de traginer, de Josep Maria de Sagarra. Amb la clenxa ben partida i un clavell vermell al trau, i un gec per tota la vida, que de negre sembla blau. Me'n vaig a la rectoria. Les campanes van tocant, però jo no les sentia. Arri, Joan, la núvia s'està esperant. El sogre me la portava amb arracadetes d'or. La sogra se la mirava i té un cobriment de cor. Abans de seure a la taula ens deixen sols un instant i no ens diem cap paraula. Arri, Joan, que l'arròs s'està covant. Quina nina tens més blava? Ai, Maria del Roser! El meu braç s'abandonava al seu cos prim i lleuger. Ja la lluna que ens espia ha desvetllat l'aviram i el gall em dóna el bon dia. Arri, Joan, que les vaques tenen fam. Un vespre trobo tancada la porta del dormidor. Jo que sento una besada que em fa tremolar de por. La meva mà no hi arriba, el ganivet m'és tallant, i arrenco en llàgrima viva. Arri, arri, Joan, arri, que te les vas recargolant. Heu escoltat Cançó de traginer de Josep Maria de Sagarra.